Les protagonistes de la següent història són dones, són presidiàries i ahir vespre, sobretot, foren dissenyadores i models. Una trentena d'internes de la presó de Palma han presentat les creacions de 3 mesos de feina en un taller d'experimentació tèxtil. Una experiència que els ha fet sentir una mica més lliures. Començant pel final de la història, per arribar fins aquí no ha estat fàcil. 3 mesos de taller i una jornada inaugural molt intensa, de provar roba, retocar detalls, fer entrevistes, moltes fotografies i, sobretot, sobretot, de sorpreses. En realidad se ha de hacer cosas que ni yo me imaginaba que sabía hacer. Parecía un botón dobladillo, pero hacer esto, no. La verdad es que estoy sorprendida. I al darrere, la dissenyadora Chris Pink, que va començar el projecte amb una idea. La idea fundamental es que vuelvan otra vez un poco a tener una sensación de que yo valgo, de recuperación de la autoestima perdida. I moments abans de començar... Ya comemos el mundo. ¿Qué pasó, Marenia? Ànims, nervis i el vistiplau del públic.